Em dic Maria Carretero, tinc 85 anys. Els meus pares vivien a la Farga de Molés, a la província de Lleida, i jo vaig néixer el 8 de gener del 1939, que és quan va acabar la guerra. Llavors, els meus pares, el meu pare era militar, però era de la República, i van haver d'emigrar a Andorra. Una vegada vam arribar a Andorra, jo penso que tenia 15 dies, ens van posar... Sí, la meva mare, pobreta, va haver d'anar amb una criatura de 15 dies caminant per la neu fins a arribar a Andorra. Una vida molt dura ha sigut, sí. I llavors, es veu que ens van posar en un hospital, a mi i a la meva mare, i llavors vam estar allà no sé quant temps, però llavors els van obligar a anar a França o tornar a Espanya, i els meus pares van tornar a Espanya una altra vegada. Llavors vam arribar a la Seu, que els meus pares ho coneixien i estaven allà, però el meu pare el van llicenciar, no tenia feina, i ell era de la província d'Almeria. Llavors ell allà tenia la casa seva, casa dels seus pares, tenien terres, i el meu pare va dir, diu, ens n'anem a casa dels meus pares, bueno, a la meva casa, perquè els pares d'ell ja no vivien, i tenim terres i podem viure millor. Va ser l'equivocació més gran de la seva vida, perquè quan va arribar allà allò era un desastre. Tenia una germana i el va denunciar per Rojo. Va anar a coincidir que van posar la denúncia amb que era un amic del meu pare de quan eren petits, i el va fer fora i no li va passar res. Li podia haver passat molt. Abans el meu pare havia estat a un camp de concentració que el van tenir penso que era un poble de Lleida, no me'n recordo ara. I allà vam estar, no sé si va ser, jo no sé el que tenia, si devia tenir un any o dos quan vam arribar allà, i quan tenia 6, encara no 7, el meu pare ja s'havia vingut a Barcelona, i llavors ens vam venir tots cap a Barcelona. I allí el meu pare va començar a treballar, vam estar voltant per Barcelona, en un lloc, en un altre, fins que al final vam arribar al carrer Nou, al carrer Nou 177, on hi ha l'ambulatori, era a casa dels meus pares. Que aquella casa ens van venir, que ens la volien vendre al pis, llavors vam mirar i resulta que era zona verda, que la casa no figurava al plano de Barcelona. Era com si fos un solar. I vam dir, aquest pis no el podem comprar, perquè, a veure... Llavors ens vam buscar un altre pis de lloguer i ens en vam anar al carrer Vilavilà, que és on vivim ara. Joan Carretero. I la meva mare es deia Maria Fernández. La meva mare era de Sòria i ens va fer viure tots bé, perquè el meu pare era més advocat, tenia molta por, però la meva mare era una lleona, vull dir, pensar en ella era sempre lluitar per una cosa o per una altra, sí. Sí, vam venir d'Almeria, sí, d'un poble d'Almeria. Molt bé, sí, molt bé, aquí estàvem molt bé, molt contents i molt bé, aquí ens vam situar i estàvem molt tranquils i molt bé, sí. Jo vaig anar al col·legi d'aquí de la plaça del Sortidor, a les monges franciscanes, aquí vaig anar jo. Els meus germans, a veure, el meu germà gran també ha sigut militar, ja no hi viu. El segon era pasteler i tenia una pastisseria aquí al carrer Nou. Al carrer Nou ara hi ha un forn, i ell va posar la pasteleria. La pasteleria era seva i la va posar ell, es deia Dulfilàndia. El meu germà ha sigut al Museu del Xocolata hi ha peces d'ell fetes per ell que són una meravella. Ha sigut un artesà magnífic. La meva mare no treballava fora, no va treballar mai, era el meu pare el que treballava en una fàbrica, penso que era Badalona, no. Treballava en una fàbrica de pintures i coses d'aquestes hi havia. Vam viure en 2 o 3 puestos rellogats, primerament vam estar en una torre allà com se diu,
per la part alta, sí, per Sant Gervasi, però bueno, després d'allà ja ens vam venir cap aquí. No negatiu cap, al contrari, negatiu va ser anar-hi allà. Negatiu no, al contrari, aquí va ser positiu. No, a la Farga ja no en tenia un cosí, perquè allà hi havia un tio meu també, però ja és mort, i tenia un cosí i tampoc no tenim gaire relacions, no. Tinc relació amb la família de Tremp, que és aquest germà que no hi viu, però hi ha la meva cunyada, que té 93 anys. En Lúcia no tenim relació amb ningú. Vam marxar d'allà i el vam oblidar. Vam oblidar, Almeria la vam oblidar. No, a fora no, Figura no. Doncs perquè estic bé aquí. Vull dir, no ens ho hem plantejat de marxar. Per què? Vull dir, nosaltres teníem aquest pis, vivíem bé, fins ara que ha mort el meu marit, i bueno, els meus fills ja també s'han emancipat i viuen a casa seva, però jo estic bé. Jo amb el veïnat, per exemple, som 4 veïnes que ara som les 4 viudes i ens hi portem molt bé i estem molt contents, vull dir, no, marxar no. Ha canviat molt el barri, ha canviat molt. És molt diferent de quan nosaltres vivíem aquí, però bueno, la vida jo penso que és així. Jo ara m'anés a un altre lloc i em trobaria perduda, vull dir, no sé, és diferent. Sí. Bueno, és el veïnat que et trobes, vull dir, és com si visquessis en un poble, vull dir que la gent es coneix, que les botigues, vas a la botiga i et coneixen, vull dir, sí, aquestes coses que és... A veure, com si visquessis, o si vius a poble, com si visquessis en un poble. En realitat aquella que es deien Ferran, doncs era la família del meu pare, que se'n va anar a Almeria amagant-se i no va voler sortir mai perquè es pensava que l'havia mort a l'altre i no l'havia matat, al contrari, es veu que li hauria fer mal, però no, perquè diu que va caure i ell pensava que l'havia matat. I va marxar, va fugir. I se'n va posar, i llavors, esclar, no devien buscar, perquè avui no tindria amagar-se a Almeria, no crec que quedaria amagat, però llavors es veu que sí. D'això ens ve que el meu pare estigués a Almeria, nasqués a Almeria, perquè eren d'aquí. Primer, abans de venir a la Farga, el meu pare va estar a diversos pobles de Lleida, va estar a Arençà, va estar a la Seu també, va estar a la Farga, va estar a diversos pobles. Va estar al Vall d'Aran, a Salardú, també va estar, perquè era militar i el traslladaven d'un lloc a l'altre. Jo tinc els meus germans, cada un és d'un poble diferent. Cada un és d'un poble diferent. D'Arençà eren 2, de Civís hi havia un altre, de Salardú era l'altre, jo de la Farga, sí, que érem una colla.